La diversitat dels comiats al final de la vida. La reflexió sobre com afrontem el final de la vida arribarà aquest dijous a Castelló d'Empúries amb una nova activitat dedicada als drets de les persones grans. Tenim una nova xerrada dins el cicle de xerrades pels drets de les persones grans, que recordem doncs, que sorgeixen marcats dins de la taula comarcal pels drets de les persones grans, però sobretot aquí en el nostre municipi, arrel de les peticions que van sortir del procés participatiu de més 60 que vam realitzar fa un temps. Concretament, aquest dijous doncs, hi haurà la segona xerrada d'aquest cicle, que és a les 7 de la tarda a la Capella de Santa Clara, i aquesta vegada ens parlaran de diversitats de comiats al final de la vida. Des de l'associació Som Provisionals, que bé, doncs, ens oferiran aquesta estona de compartir aquestes mirades de diferents maneres d'acomiadar-se a les últimes etapes de la vida, i pensem doncs, que pot ser interessant. És una xerrada oberta a tothom, absolutament gratuïta. Evidentment, està pensat sobretot per garantir els drets de les persones grans, però convidem a tothom a venir-hi, a tothom que estigui interessat, perquè, de fet, garantir els drets de les persones grans ho hem de fer entre tots i totes. O sigui, tothom que hi estigui interessat, aquest dijous a les 7 de la tarda a la Capella del Convent de Santa Clara. La sessió s'emmarca dins les activitats sobre drets de les persones grans que s'estan desenvolupant al municipi durant les darreres setmanes amb tallers i propostes centrals en la salut, les cures i la qualitat de vida.